És una moció que aquí la presentem conjuntament els grups de Convergència i Unió, Reagrupament i Esquerra Republicana, i que té a veure en aquest moment tan important de la nostra història en què els catalans i les catalanes doncs, volem decidir el futur polític del nostre país. Com que això ho volem decidir de manera lliure i democràtica a través d'una consulta, doncs, es va fer aquest Pacte Nacional pel Dret a Decidir, que en representació de tot el que eren les entitats culturals i cíviques, ciutadanes, empresarials i sindicals, i també representació política, el 26 de juny al Parlament de Catalunya, presidits pel president de la Generalitat, Artur Mas, doncs es va fer aquest pacte, convidant després a totes la resta d'entitats i ajuntaments i individualment a totes aquelles persones que s'hi vulguin sumar, que s'hi vulguin adherir, doncs, amb la finalitat de donar-hi el màxim suport possible i així legitimar doncs, aquesta consulta per la que tots o molts estem treballant. Aquesta moció... que passa que són mocions que no pertanyen a la ciutat, ja ho direm una altra també, i a mi m'agradaria que les mocions que es presentessin aquí al ple fossin mocions que pertanyessin efectivament a la nostra ciutat. Bueno, jo penso que aquesta moció, el que pretén aquesta moció és la divisió i la ruptura de tots els catalans amb la resta d'Espanya. I això no ens portarà a res positiu, ja que volen manipular l'opinió pública, donar les culpes en tot moment al govern espanyol. En aquests moments, per nosaltres, la prioritat és la sortida de la crisi i la generació d'ocupació i crear noves oportunitats als emprenedors i per a aquelles persones que lluiten per arribar a final de mes. Per a mi això és el més important de tot. I això es pot aconseguir governant tots junts i no amb la separació de Catalunya amb Espanya, ja que és l'únic govern que pensa treure el país de la crisi i que pren mesures al respecte i el que és el govern del Partit Popular. Per tant, no ens deixem enganyar i votaré totalment en contra. Moltes gràcies, senyor Pere Gómez. Gràcies. Només un aclariment abans de començar la intervenció. El punt 2 que diu promoure el municipi que entitats, associacions i agents econòmics assumin també aquest procés democràtic per exercir el dret de decidir i a la celebració d'una consulta sobre el futur polític de Catalunya, que queda així? És objectiu que es va afegir a la moció que es va presentar al Consell Comarcal fa dues setmanes i la cert és que sí que ens vam comprometre doncs, a acceptar aquest objectiu que m'agradaria que també fos així per part del seu grup. Com que no ho veia, és per aclarir-ho i per subratllar aquest punt, que per nosaltres és el que ens sembla més important. La senyora Sala s'ha tornat un jurista perquè va dir ara no toca tot. I sí que toca, evidentment. Evidentment que toca, no? Nosaltres som del parer que des d'aquest consistori doncs, està bé que ens posicionem i que, doncs, com abans, amb el tema de l'esport, ens toqui més de prova, més de lluny, però sí que ens toca els olotins i, per tant, com a representants dels olotins, no està de més que sempre que hi hagi alguna inquietud, alguna en forma de moció o en forma de pregunta, que se'ns formuli, doncs, que ens posicionem i amb tota la cortesia i amb tota la humilitat del món, però que cadascú defensi les seves posicions, de vegades més encertadament, de vegades menys. I, per tant, sí que toca. Bé, només sobre allà, evidentment no cal que insisteixi en el fet que des d'Esquerra Republicana estem a favor del dret a decidir, és evident que els catalans, per nosaltres, és evident que els catalans no només tenim dret a decidir, sinó que ho estem fent sempre, i probablement sí que és culpa dels catalans no haver impulsat abans d'arribar a aquestes circumstàncies tan dramàtiques, no haver impulsat abans el que pertoca, que és fugir d'un estat que ens maltracta i que ens impedeix expressar-nos lliurement com volem, com fa qualsevol estat democràtic del món, com ha fet Canadà, com ha fet el Regne Unit, la Gran Bretanya i Irlanda del Nord, etc. No? I per tant, com que a Espanya les coses són diferents, doncs sí que és una mica culpa dels catalans que encara estiguem aquí. No? Bé, hem acceptat incorporar aquest qualificatiu de celebració d'una consulta legal que ens va demanar el portaveu
excursionistes, perquè tenim ganes que s'hi sumin i que aquest tema, el dret a decidir, sigui com defensat per la majoria àmplia dels representants polítics de l'Ajuntament d'Olot. Tot i que sabem, tenim claríssim que, i se suposa que ningú no se li escapa, que no deixa de ser un subterfugi inventat per la direcció del PSC per no haver de votar sempre com està votant el Partit Popular. Els companys socialistes tenen molt clar que ni tan sols en Palou convença els seus companys del PSOE que ens han de dir que el president del govern espanyol acceptarà fer una consulta d'acord amb la legalitat constitucional, etcètera, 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 tot i que, si entéssim en detall, també podríem fer la consulta legal d'altres maneres. Evidentment, vist des d'aquest punt de vista, dir que s'ha de fer una consulta legal en aquest sentit és el mateix que dir que no es faci la consulta, és a dir, votem que sí, però sabem que no es fa. Que es faci una consulta que, d'altra banda, aspira, com diuen les enquestes, en més del 70% dels catalans si és una consulta legal i, si no, més del 80%. De totes maneres, i com també ha dit en algun altre moment un expresident de la Generalitat, el poble de Catalunya es manifesta en cada contesa electoral i, per tant, està clar que aquest és el camí a seguir i que és per on tirarem endavant. Avui celebrem el dia de Sant Jaume, patró d'Espanya, aquest tipus d'emocions. De fet, alguns companys regidors de l'Ajuntament ja ho han celebrat amb un dinar de germanor, cosa que me n'alegro. Un cop més, no es companys. I la Núria. Tres companys, ja m'alegro. En cas de lloc d'aquí a quin dinar era, que no sé si era. Seguim amb la dinàmica, senyor Mulleres, que la paraula era clarida. Un cop més parlem del mateix i un cop més donem la nostra opinió. Ja imaginàvem que el tema de la consulta seria l'obsessió del senyor alcalde, vicepresident de la Federació de Municipis per la Independència i dels seus amics d'Esquerra Republicana. Però sincerament pensem que amb els problemes que tenim s'estan equivocant. Tampoc hi entenem d'acord amb l'ambigüitat del Partit Socialista, que segons el dia que fa, doncs tenen una posició o altra al respecte, i també depèn de l'indret de Catalunya on s'hi troben, no? Ni amb les posicions centralistes del govern del Partit Popular. Des de Plataforma per Catalunya ens manifestem obertament contra els separadors anticatalans, que segurament amb les seves posicions el que aconsegueixen és cada dia generar més independentistes, així com també contra els separatistes antiespanyols, alguns, per cert, de nova cunya, que el que intenten és encobrir la corrupció de la casta política catalana i de tots els partits, de tots, que han tingut responsabilitats de govern els darrers anys. En altres ocasions ja hem entrat en argumentacions de caire històric i de caire legal per manifestar la nostra postura. No tornarem ara a repetir el mateix. Només volem apel·lar, un cop més, això sí, al seny català, al sentit de la responsabilitat, el que molts cops ha fet esment, entre d'altres personalitats polítiques, el senyor Duran Lleida, i canviar la direcció del seu utòpic viatge a Ítaca. Perquè si no ho fan, el xoc frontal de trens, el que feia menció el president de la patronal catalana, serà inevitable i les conseqüències, no s'equivoquin, les rebrem tots. Gràcies. Per al·lusions, com que hem comentat que nosaltres hem demanat a la Junta de Portaveus aquesta que s'incloués la paraula legal per poder-li votar a favor, en tot cas una moció que ja l'hem votat, sembla, en aquest ple fa temps, també l'hem votat al Consell Comarcal de Garrotxa, on es va incloure aquesta paraula legal. Nosaltres, jo ho he dit l'altra vegada, som demòcrates de tota la vida, hem lluitat perquè les llibertats democràtiques arribessin a aquest país. Per tant, doncs, no ens volem negar que la gent pugui expressar-se lliurement, estem de favor. El que passa que ja ho hem votat així una vegada en el ple i tornem, i potser no cal, no? Però en tot cas votem a favor. Que el poble s'expressi no pot ser ni més legal ni més democràtic.
sàpiga, a pesar que alguns tinguin clara la resposta, el que volem saber és que pensen els ciutadans i que tinguin opció a expressar-se. No entenem que això sigui un pecat, ni que això sigui separador ni separatista, sinó que és voler conèixer l'opinió de la gent.